Molt bon dia, senyories, molt excel·lent president de les Corts, diputades i diputats. Comparec avui a petició pròpia davant de tots vostès per informar la cambra sobre la situació generada a la Comunitat Valenciana per la crisi del coronavirus. Però em permetran que comenci aquesta intervenció, tal com ha fet el president de les Corts Valencianes, donant l'ànim personal i de tot el Consell de la Generalitat a la diputada portaveu del grup Vox, Ana Vega, amb el desig que es recupere el més ràpidament possible de la infecció. Mostre la meva solidaritat amb la família de la persona que va morir a la Comunitat Valenciana i trasllade l'afecte i l'ànim a totes les valencians i valencianes afectades pel virus del coronavirus. També vull manifestar el sentiment de fraternitat amb tots els malalts de coronavirus al món i enviar les nostres condolències als familiars de les 4.200 víctimes que els ha deixat la malaltia. Este brot epidèmic, iniciat a la Xina ara fa 3 mesos i declarat ahir pandèmia global per part de l'Organització Mundial de la Salut, ens ha situat en molt poc de temps davant d'un repte sanitari global. Un desafiament que ha obligat a totes les administracions a extremar les precaucions i actuar des del rigor, la prudència i la proporcionalitat. I sobretot amb un sentit democràtic de la responsabilitat. És el primer requisit que tots els governants i representants públics hem de tindre present. Més encara quan està en joc el major bé que qualsevol administració pública està obligada a cuidar, la salut. Senyores i senyors, una sola vida humana mereix tots els nostres esforços i la nostra prevenció. Per fortuna, per a fer front a aquesta epidèmia tenim un avantatge respecte a molts d'altres països. Espanya, la Comunitat Valenciana, compta amb la millor sanitat pública del món, segons ha dit el Fòrum Econòmic Mundial, junt a Hong Kong, Singapur i Japó, i encapçala el rànquing de països més saludables del món, segons Bloomberg. A més d'això, hi ha un intangible que no té preu i que a hores d'ara vull reivindicar: la elevada professionalitat dels 64.000 treballadors i treballadores de la sanitat pública valenciana. El seu compromís, la seva dedicació més enllà de l'exigència laboral i la seva excel·lència són el millor baluart davant d'esta crisi sanitària. I des d'ací voldria traslladar-los dos missatges ben senzills i ben clars. Primer, gràcies. Gràcies pel vostre esforç. Gràcies per la vostra paciència, gràcies pel vostre coratge. I el segon, també ben clar, ànim. Ànim per continuar fent front a la crisi, ànim per atendre la població valenciana com es mereix i ànim per a demostrar per què necessitem una sanitat pública, forta, universal i de qualitat. Perquè això, senyories, és l'espill que aquesta crisi ens ha deixat al davant. L'estat del benestar és la nostra bandera i en moments d'emergència sanitària com el que estem vivint podem entendre la necessitat de preservar i cuidar aquest tresor. Aquest tresor que es paguen amb el seu esforç els treballadors i les treballadores i també, per suport, les empreses que generen ocupació i riquesa al nostre territori. Conscients de la importància de la protecció pública, este govern ha incrementat el pressupost sanitari de la Comunitat Valenciana des del 2015 fins a aquest moment el 23%. Són 1.270 milions d'euros més. Abans s'invertien 15 milions diaris a la sanitat valenciana i ara es destinen 18 milions cada dia, 3 milions més. Una altra lliçó que a la força estem aprenent en esta crisi és la necessitat d'invertir més en innovació, ciència i investigació. Com diu el refranyer, no podem recordar Santa Bàrbara només quan trona. Ara tots esperem que la ciència i la investigació ens ajudin a combatre quan abans millor i amb la major eficàcia possible el nou virus que tant ens inquieta. És moment, per tant, també de demostrar el suport públic a la investigació i a la ciència, que són la porta al progrés, al benestar i a la seguretat de tota la societat, dels més rics als més humils. Tots i totes necessitem els fruits de la investigació i és el moment de reivindicar-lo des de la política i exigir-lo també des de la política.
M'agradaria detallar-los, senyories, la radiografia actual de la incidència del coronavirus a la Comunitat Valenciana d'una manera sintètica. En aquests moments, actualitzat ara mateix, este matí, tenim a la Comunitat Valenciana 92 persones amb resultat positiu. Són 3 casos actius a la província de Castelló, 67 a València i 22 a Alacant. De tots ells, 22 persones es troben hospitalitzades, 40 estan a casa en bon estat de salut general i 30 són persones majors d'una residència a les quals se'ls va detectar el coronavirus. Fins al moment, eren 14 les persones que havien presentat símptomes, però gràcies a la tasca de detecció i estudi del vincle epidemiològic, en les últimes hores hem confirmat a aquest mateix espai 16 casos més. Estan sent degudament atesos en les seues habitacions, en situació d'aïllament i, en general, presenten una evolució positiva. A aquests casos hem de sumar els d'una persona que ja s'ha recuperat de la malaltia i una altra que, malauradament, com saben vostès, va perdre la vida i unes anàlisis posteriors mostraren que també estava contagiada pel patogen. D'altra banda, centres professionals sanitaris estan en situació d'aïllament preventiu a casa després d'haver estat en contacte amb persones afectades pel coronavirus. A més, des que va començar a registrar-se casos a la Comunitat Valenciana, els serveis sanitaris han practicat un total de 1.852 proves, amb resultat negatiu. Per tant, estem parlant de 92 pacients actius amb coronavirus a la Comunitat Valenciana dins dels més de 2.200 casos i 55 morts comptabilitzats fins ahir a Espanya, concentrats en 4 comunitats autònomes en quasi el 80% dels casos. Així són 1,8 infectats per cada 100.000 valencians i valencianes. És cert que la situació és canviant i que està marcada per la incertesa. Per això vull que quede clara una cosa. Estem preparats per afrontar qualsevol escenari que se vagi a produir. Els plans de contingència estan preparats en funció de com evolucionen els escenaris. Però vull remarcar que a hores d'ara la Comunitat Valenciana està encara en una fase de contenció. És a dir, tal com ens transmeten els especialistes en epidemiologia, els protocols estan donant resultat a la Comunitat Valenciana. No estem en una situació, com és el cas d'altres comunitats autònomes, amb una transmissió comunitària alta. Tot seguit, em permetran que nomene algunes de les principals mesures ja desplegades per la Conselleria de Sanitat per fer front a l'epidèmia. Primer, s'han suspès les lliurances i vacances del personal sanitari per atendre el disponible en cas de necessitat. Segon, hem duplicat el número de persones destinades a atendre la població a través del telèfon de consulta sobre el coronavirus. És el 900-300-555, que a més de donar informació també oferirà un test en línia per a que els ciutadans puguen valorar el seu estat de salut. Tercer, hem cancel·lat la participació del personal sanitari en els congressos, seminaris o cursos d'acord amb les organitzacions professionals. A més, avui entren en vigor noves mesures com són la suspensió de pràctiques formatives de l'alumnat que cursa graus en ciències de la salut, la suspensió de viatges d'oci o culturals organitzats per centres educatius, associacions o entitats culturals dins o fora de la Comunitat Valenciana. També l'anul·lació dels programes d'intercanvi de professorat en tots els nivells educatius. El tancament dels centres especialitzats d'atenció a majors, clubs socials, de jubilats, llars de pensionistes o similars. La posada en marxa d'un número de telèfon per als ajuntaments per tal de donar resposta a les consultes de tipus administratiu no sanitari. Paral·lelament a les mesures que acaba d'exposar, hem practicat una transparència informativa constant amb la participació dels responsables sanitaris en 16 rodes de premsa oferides des del 25 de febrer fins a aquest moment. Hem mantingut una coordinació permanent amb el Ministeri de Sanitat, amb la participació de la consellera de Sanitat en 10 consells interterritorials del Sistema Nacional de Salut, més de 2 participacions en el Consell de Ministres de Sanitat de la Unió Europea, en representació també, en aquest cas, de totes les comunitats autònomes. Això només en aquestes darreres 5 setmanes. També hem realitzat reunions contínues, presencials i per videoconferència, amb tots els departaments de salut que conformen el sistema sanitari valencià i també amb les 3 diputacions provincials. Per tant, s'ha dut a terme una coordinació de dalt a baix, de baix a dalt, intentant generar la màxima confiança possible. Tota l'estructura sanitària ha estat, des de l'inici, alineada en la unitat d'acció.
Ara, amb l'agreujament general de la crisi del coronavirus, la Conselleria de Sanitat va desplegar noves mesures que reforcen el pla per fer front a l'aprovació de l'UDU i l'atenció als pacients. En primer lloc, els anuncia la immediata posada en marxa d'un pla per incorporar 846 professionals sanitaris de tots els àmbits i categories professionals que reforçaran les necessitats assistencials generades pel coronavirus. Es tracta de contractacions laborals disponibles per a tots els departaments que ho requerisquen, que abarquen des de l'atenció primària a l'hospitalària, de les emergències a la prevenció, d'especialistes en salut pública a unitats de cures intensives, d'auxiliars administratius a infermers, metges o zeladors. Són 846 treballadors i treballadores ampliables a tots els que siguin necessaris en cada moment. Estem davant d'un ambiciós pla de contingència que ens dona a tots una major seguretat davant els possibles escenaris que es puguen produir. Mai millor dit, en l'actual crisi, previndre és millor que curar. En segon lloc, també els anuncia que s'està elaborant un pla d'ampliació de llits hospitalaris i de noves necessitats organitzatives a cada hospital per atendre totes les necessitats. Ara mateix no hi ha cap problema d'ingressos hospitalaris, però com no em canso de repetir, la Generalitat està pensant en tots els escenaris possibles. I en tercer lloc, hem assegurat les eventualitats presents i futures per planificar les necessitats respecte al personal sanitari, tant per a hospitals com per a residències. No obstant, cada dia que passa la Conselleria, junt amb el Ministeri de Sanitat i la resta de comunitats autònomes, continuen avançant en el disseny de noves mesures i plans de contingència. Que ningú tingui el més mínim dubte, farem allò que calga i adoptarem totes les mesures necessàries per assegurar la salut pública. Eixa és l'obligació d'un govern responsable. Senyores i senyors, fa 36 hores la Generalitat adoptava una decisió molt difícil: suspendre la celebració de les falles a tota la Comunitat Valenciana i les festes de la Magdalena a Castelló. A ningú pot sorprendre la tristesa que suposa aquesta decisió i el seu caràcter extraordinari. Les falles són un patrimoni immaterial de la humanitat, però m'atreviria a dir que són molt més que això, són una tradició cultural que ha forjat el caràcter dels valencians, que ha modelat una part de la seva identitat. Només 5 vegades en tota la història s'havien hagut de suspendre les falles: el 1886 per una qüestió d'impostos, el 1896 per l'esclafí de la Guerra de Cuba i en els 3 anys de la Guerra Civil, 37, 38 i 39. Les falles són un model de cohesió social, de creativitat artística, d'expressió comunitària, d'integració veïnal, d'artesania, de cultura i de tradició, des dels monuments fins a la pirotècnia, de la indumentària a la música, de les flors a la il·luminació. A més, les falles constitueixen un motor cultural, econòmic i industrial per a la ciutat de València i per a la Comunitat Valenciana. D'altra banda, les festes de la Magdalena de Castelló, amb cap suspensió al llarg dels seus 75 anys d'història, són la referència emotiva de la capital de la Plana i la seva data fundacional. Declarades Festa d'Interès Turístic Internacional, les gaiates il·luminen els carrers de Castelló i omplin de vida una ciutat que cada any espera una celebració comunitària que demostra, com poques, que les societats són molt més que la suma individual. La Romeria de les Canyes és un bon exemple d'això. Per això, és tanta la importància econòmica, cultural, identitària, sentimental de les falles i de la Magdalena per al conjunt de valencianes i valencians. És tanta la il·lusió i el treball de tants milers de persones durant tot un any. Per tot això, vostès comprendran la dificultat de la decisió a la qual ens enfrontarem fa només 2 dies. Senyores i senyores, el Ministeri de Sanitat nos remitió el martes por la tarde una instrucción muy clara, y cito literalmente este documento: basado en un principio de precaución y de priorización de las medidas de salud pública ante un escenario que plantea incertidumbres respecto al momento actual, por parte del Ministerio de Sanidad se propone la suspensión de la celebración de las fallas en la Comunidad Valenciana de las Fiestas de la Magdalena en Castellón. La explicación que añade esta recomendación ministerial es la siguiente, y vuelvo a citar al Ministerio. Las fallas de la Comunidad Valenciana y las Fiestas de la Magdalena 2020 se estima que reúnen un gran número de personas de otras comunidades autónomas y de otros países, entre los que se encuentran algunos con transmisión comunitaria sostenida. La transmisión de este tipo de eventos puede afectar potencialmente a gran número de personas. Esto puede resultar una aceleración del desarrollo de la epidemia y contribuir a su dispersión geográfica.
El Ministerio insiste en que, ante estos eventos multitudinarios, las medidas de distanciamiento social buscan evitar estas situaciones y minimizar el impacto de la epidemia tanto en las áreas donde tienen lugar como en las zonas de las que proceden los asistentes. Por todo ello, piden la suspensión de las Fallas y la Magdalena en consonancia con lo planteado en otros países y lo recomendado por las organizaciones internacionales para contener y retrasar la epidemia. Señoras y señores, hay decisiones que son difíciles de tomar, como esta. Pero hay veces, por paradójico que parezca, en que las decisiones más difíciles como esta no tienen alternativa. No podemos especular con la salud pública. En la situación actual de emergencia sanitaria, con un brote declarado pandemia global desde ayer mismo, estamos obligados a minimizar el riesgo de contagio y propagación del virus. En este caso, como son las aglomeraciones humanas o los desplazamientos masivos de personas procedentes de otras zonas donde el virus está más expandido. Ningún gobernante responsable puede desafiar los criterios establecidos, en este caso por el Ministerio de Sanidad, basados en la evidencia científica y en criterios técnicos. Ningún gobierno puede anteponer otros parámetros, por importantes que sean, a aquello que ponga en riesgo la salud pública. Nuestra primera obligación es el bienestar de la población. Y lo recalco una vez más, no hay bien más importante que nuestra salud individual y colectiva. Por ello, como anuncié el martes y siguiendo instrucciones del Ministerio de Sanidad, hemos cancelado la celebración de las fiestas de las Fallas y la Magdalena en las fechas previstas. Hemos tomado la decisión cuando los expertos nos dijeron que habíamos de tomarla, ni antes ni después. Lo hemos hecho cuando nos informaron de que era necesario cancelarlo tras el incremento de la epidemia experimentado en otros territorios de España y dado que nuestras fiestas son un atractivo para ciudadanos de estas zonas con mayor afección del coronavirus. Sin embargo, la decisión de la Generalitat ha sido evitar la suspensión definitiva. Aplazamos las Fallas de Magdalena a una nueva fecha sujeta a la evolución de los acontecimientos y a la opinión de los agentes implicados, especialmente en el ámbito local de decisión. Las aplazamos y no las suspendimos con el objetivo de reducir el impacto negativo que esta circunstancia extraordinaria va a tener. En este sentido, quiero agradecer a los grupos de la oposición y a la sociedad civil que hayan respaldado la difícil decisión de aplazar las Fallas en Magdalena. Agradezco también a todos los agentes económicos y sociales por la comprensión y apoyos mostrados. La unidad de acción es indispensable en situaciones como la actual. Es lo que se espera de una sociedad como la nuestra. Es lo que se espera de todos nosotros. Que sigamos las indicaciones de los técnicos, que aparquemos el partidismo y que trabajemos todos y todas para resolver una cuestión tan importante y de evolución incierta como la que nos atañe en estos momentos. Señores i senyors, l'impacte del coronavirus ens enfronta a una epidèmia amb derivades molt perilloses per a la nostra economia i el benestar de la ciutadania. Una epidèmia que ja està tenint efectes molt nocius sobre el turisme, sobre la indústria, sobre l'ocupació, i no només a la Comunitat Valenciana o a Espanya, sinó que està afectant a tot l'entorn europeu i al món. Hem d'atendre i salvar primer a les persones infectades pel coronavirus. Però de la mateixa manera també hem d'atendre i salvar l'ocupació, els autònoms, les empreses turístiques, les fàbriques, les indústries afectades. I tot això que sabem que està ahí no ho podem fer soles. És imprescindible buscar una convergència en l'acció institucional i una convergència també en la societat civil. En primer lloc, necessitem una intervenció decidida de la Unió Europea per a compensar els danys ocasionats. Necessitem que Europa assumisca el seu lideratge, que flexibilitzi els objectius de dèficit, que arbitri fórmules a través del Banc Europeu d'Inversions o del Banc Central Europeu per tal d'ajudar els afectats, que desenvolupi programes d'estímul i d'incentius a l'economia, perquè no podem tornar a fórmules fracassades, com fou l'austericidi, o a receptes del passat que ja sabem que no funcionaran en la gran recessió. Necessitem un missatge contundent des de les institucions europees. Necessitem un ambiciós programa comunitari a l'alçada del desafiament que facilite finançament barat, liquidesa, baixada del tipus d'interès, ampliació del programa de compra d'actius i altres incentius. En aquesta crisi, possiblement, l'Europa social es juga
el sentit de la seva pròpia existència. En segon lloc, valorem de forma positiva i decidida la intervenció del Govern d'Espanya amb l'anunci de mesures per a protegir les famílies, facilitant la reducció de jornades laborals i ajudant a cuidar els seus fills menors. També és crucial la voluntat del Govern central en desplegar un pla de liquidesa per a les pimes i donar suport específic per a sectors com el turisme o el transport. Esperem que avui en el Consell de Ministres se concreten noves mesures del Govern central i també dissabte en la reunió de la Conferència de Presidents plantejarem tot allò que nosaltres pensem que és fonamental. Pel que fa a les competències del Consell, avui puc anunciar-los les primeres mesures del pla de xoc que la Generalitat va desplegar per parar les conseqüències econòmiques i socials del coronavirus. Senyories, la Generalitat posarà en marxa un pla de xoc front al coronavirus que donarà resposta tant en l'àmbit social com en l'econòmic. Les mesures inicials centrades en l'administració són les següents. Posarem en marxa els protocols sociosanitaris elaborats pel Ministeri i la Conselleria de Sanitat en tots els centres depenent de la Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, residències de majors, centres de dies, ocupacionals, centres de participació ciutadana, centres de dones, víctimes de violència de gènere, etc. Intensificarem la neteja i desinfecció de totes les seus judicials, especialment en àrees d'atenció al públic. Reforçarem el personal de l'1-2 en treballadors i horari. Mantindrem l'horari reduït de falles per al personal públic per tal de conciliar les vacances escolars que, com saben, se mantenen. Mantindrem el calendari escolar i dissenyarem alternatives de formació per a l'alumnat en cas de que canviï l'escenari, i així ho indiquen les autoritats sanitàries. Intensificarem la neteja i desinfecció de tots els mitjans de transport dependents de la Conselleria de Política Territorial, com el Metro València, el tram d'Alacant i Castelló, així com els autobusos de transport interurbà. Conservarem totes les incorporacions de treballadors temporals vinculades als serveis especials de falles FGV. Ara realitzaran tasques d'informació i atenció al client en les estacions de la xarxa. Promourem la col·laboració de la comunitat científica i dels equips d'investigació de les universitats per aportar solucions socioeconòmiques de logística o transport davant els problemes originats per aquesta crisi. I per últim, en aquesta bateria administrativa convocarem els rectors de les universitats valencianes per identificar grups de treballs multidisciplinar que ajudin a minimitzar les conseqüències extrasanitàries del coronavirus. Senyores i senyors, passe ara a desgranar les mesures d'incentivació de l'economia del pla de xoc contra el coronavirus de la Generalitat Valenciana. Este pla i altres mesures que se puguen aportar també per part de l'oposició o per part de la societat civil l'abordarem en el marc del diàleg social en una reunió del plenari que se celebrarà en els propers 10 dies. En primer lloc, aprovarem les modificacions normatives necessàries respecte al Fons de Cooperació Municipal amb un objectiu que fins ara havia estat incondicionat i aquest any, almenys aquest any, aquests fons que proporciona la Generalitat han d'estar destinats a finançar inversions, amb l'objectiu de reactivar els sectors productius valencians. En segon lloc, sol·licitarem al Govern d'Espanya que modifiqui la normativa que limita l'ús dels remanents dels ajuntaments a inversions sostenibles. La finalitat és que puguen destinar aquests recursos també a inversions públiques que faciliten, que activen la economia. En tercer lloc, crearem un fons d'infraestructures per a la mobilitat, impulsat per la Conselleria de Política Territorial. Tindrà una dotació mínima de 100 milions d'euros amb aportacions del BEI, la Unió Europea, les Diputacions, la col·laboració público-privada i la Generalitat. L'objectiu és millorar les nostres infraestructures i la creació d'ocupació amb criteris de sostenibilitat. Les inversions d'aquest fons se centraran en carreteres, vies verdes, ports, ferrocarrils i projectes innovadors. Quart, en aquest sentit, accelerarem les iniciatives de col·laboració público-privada en matèria d'infraestructures i venda amb objectius ja identificats, com ara la CB95, el tren de la costa o el pla de construcció d'habitatge social, del lloguer social, amb sòl públic. Crearem un fons de capital risc de l'IBF per impulsar el creixement d'empreses. Estarà dotat amb 200 milions d'euros i tindrà com a objecte invertir en capital d'empreses d'inversió mitjana amb capacitat de dinamitzar l'activitat econòmica. Serà la primera vegada que la Generalitat dota la seva política econòmica d'una eina financera d'aquest abast i dimensió. En sisè lloc, la línia de crèdit per a micropimes i autònoms de l'IBF passarà de l'1% al 0% d'interès i podrà destinar-se a circulant, és a dir, a la liquidesa tan urgent per a les empreses. Paral·lelament, la línia de crèdits per a pimes eliminarà els interessos i serà del 0%. També es podrà destinar a finançar el circulant de les empreses. En aquest marc, hi haurà una línia específica per als tallers d'artistes fallers
i per a les comissions falleres, especialment afectades per l'ajornament de les falles, a més que mostrem l'absoluta sensibilitat i solidaritat. En aquest sentit, la Generalitat es farà càrrec del 50% del cost de muntatge i trasllat dels monuments fallers, així com el seu emmagatzament en instal·lacions públiques. Setè, en aquest marc de facilitació de liquidesa, tant l'IBF com l'SGR rebaixaran les condicions d'accés al crèdit i els avals atenent les noves condicions de la previsió del creixement de l'economia. Vuitè, promourem mesures per a implantar el teletreball allà on siga necessari i possible. En línia amb les actuacions que estan demanant les organitzacions empresarials, es crearà una línia de 800.000 euros destinada a empreses que, per l'establiment de les seves mesures tècniques, permeten el teletreball i aprofundisquen també amb la modernització tecnològica. En nou lloc, proposarem i posarem en marxa a través de l'IBACE un servei de recerca de proveïdors alternatius, tant en mercats laborals com exteriors, per a empreses valencianes afectades per limitacions en la producció industrial en països tercers o pel transport de mercaderies. En desè, de manera paral·lela, posarem en marxa un procés d'anàlisi d'oportunitats tant de mercats com de producte que s'està generant per la falta d'aprovisionament des de Xina i el que ara l'empresa valenciana pot ser competitiva. Onzè, subvencionarem a les empreses que puguen veure afectada la seva producció industrial per casos de coronavirus per evitar que es paralitzi la seva producció. En aquest marc de suport a les empreses demanarem davant la Unió Europea que aquestes subvencions no estiguen subjectes a la limitació de mínims. 12. Aplicarem el fraccionament, ajornament o, en el seu cas, bonificació del pagament dels impostos gestionats per l'Agència Tributària Valenciana per facilitar el seu abonament a les empreses professionals i famílies en dificultats pel coronavirus. Aplicarem l'ascensió en el tram autonòmic de l'IRPF i ho sol·licitarem per al tram estatal de les subvencions concedides per la Generalitat i el Govern a motiu del coronavirus, atorgant-nos el mateix tractament que rep ja la prestació per maternitat. 13. Sol·licitarem al Govern d'Espanya augmentar la capacitat d'endeutament de la Generalitat per poder disposar de fons addicionals amb els que impulsar mesures de rellançament de l'economia i de reforç dels serveis públics fonamentals. En aquest sentit, sol·licitarem que no es tinga en compte en el sostre de despesa l'increment de la despesa sociosanitària vinculada al coronavirus. 14. Una vegada passe l'episodi en sintonia amb el sector, incrementarem les campanyes de promoció turística per a recuperar la confiança dels visitants en la Comunitat Valenciana. Anem a desenvolupar plans específics per a països com Alemanya, que és, com saben, és un mercat per a nosaltres molt important i emergent i que cal compensar la suspensió de la Fira de Turisme de Berlín. 15. Una vegada superada la crisi sanitària, llançarem també un pla de vacances per a persones majors de la Comunitat Valenciana en destinació a les tres províncies. Un programa Viatgem que potencia el turisme intern i compense les cancel·lacions que s'han produït en l'inserso. També, en aquest sentit, sol·licitarem al Govern d'Espanya compensacions per al sector afectat per la suspensió del programa. 16. Adoptarem mesures en l'àmbit laboral per a reforçar la capacitat d'aguant de les empreses davant del coronavirus i la protecció dels treballadors i treballadores. Implantarem les modificacions necessàries per garantir l'adequació i flexibilització dels processos laborals amb la finalitat que les afeccions als treballadors i treballadores siguin de caràcter temporal. Senyores i senyors, m'adrece a vostès, diputades i diputats, però en aquests moments voldria parlar per al conjunt de valencianes i valencians. No són hores fàcils i no anem a passar dies fàcils, ni per a la ciutadania ni per als governants. Però junts, el poble valencià, hem viscut i hem superat altres moments de màxima dificultat. Hi ha coses que la por mai podrà destruir: la nostra voluntat de caminar junts i ajudar aquell que més ho necessita. Sabem com es fa. El model valencià és esforç, responsabilitat i unitat d'acció. I abans d'acabar aquesta intervenció, voldria recalcar 5 aspectes bàsics, 5 línies mestres que expliquen el camí que està seguint la Generalitat davant la pandèmia global del coronavirus. Primer, la nostra prioritat absoluta és protegir la salut de valencianes i valencians, especialment d'aquells grups més vulnerables. Segon, totes les decisions que pren la Generalitat
responen a criteris sustentats en evidències científiques. Tercer, totes les mesures les estem adoptant de forma coordinada amb el Ministeri de Salut, mantenint una unitat d'acció per guanyar en eficàcia. Quart, tenim la tranquil·litat i la confiança de comptar amb un sistema sanitari públic preparat per fer front a qualsevol eventualitat i tindre 64.000 excel·lents professionals per atendre la prevenció. Cinquè i per últim, faig una crida a la responsabilitat i a la prudència a cada pas que donem, amb independència de quin lloc ocupem en la societat. La corresponsabilitat. Evitem l'alarmisme, evitem el contagi de la por, confiem en els experts sanitaris i extremem tots i totes, cada un de nosaltres, les precaucions necessàries. El virus passarà. Passarà, esperem més pront que tard. Però mentre passe, minimitzem els riscos, atenguem bé els malalts i donem suport als damnificats pels efectes col·laterals d'esta crisi. Responsabilitat, serenitat i confiança. Prudència, empatia i unitat. No caiguem en l'alarmisme, però tampoc minimitzem l'abast del perill que tenim enfront. Ens enfrontem a un enemic invisible, un enemic desconegut. I per afrontar esta lluita tenim la capacitat, tenim els recursos i tenim la determinació. Estic segur que amb les últimes mesures adoptades hem reduït contagis, hem ralentit la propagació i junts, i sobretot els professionals, han salvat vides. Sé que junts, tots junts, eixirem endavant i superarem les dificultats que vagin apareguent, com han fet sempre els valencians i les valencianes. Churchill va dir: el preu de la grandesa és la responsabilitat. Confie en l'absoluta responsabilitat dels representants del poble valencià. Valencianes i valencians, som una gran família de 5 milions de membres i una família no deixa ningú arrere. Cuidem-nos els uns dels altres, perquè ens necessitem tots. Moltes gràcies.